Alacant, poble a poble. Bigastro. Bigastro és un poble atípic dins de la comarca del Baix Segura. Els seus començaments agrícoles ens parlen de cànem i de lli. La crisi del tèxtil el va fer reconvertir-se i mirar cap a les hortes i els fruiters. Avui en dia vol combinar este passat agrícola amb el turisme de qualitat i la conservació de valors sostenibles. És atípic perquè no predomina la plana, sinó que el mateix poble s'enfila a una lloma, el Cabezo de los Pinos, que serveix de talaia per a contemplar la comarca en el que és conegut com el Mirador de la Vega. Mirador al qual es puja per una escalinata. Més avall, en una plaça en què el vent bressola unes palmeres, es troba l'església de Nuestra Senyora de Belén. Encaixonada entre edificis, un dels quals és l'Ajuntament, ressalta la seua coqueta torre, en què apareixen enreixades les obertures on s'allotgen les campanes. Coronant la torre, hi ha una cúpula en què el verd n'és el protagonista. A l'interior, Sant Joaquín, o com a Bigastro se'l coneix, el abuelo, apareix en una magnífica obra de l'imatger Francisco Salcillo. Als afores, la zona recreativa de la Pedrera convida a l'esbargiment amb zones condicionades per a l'acampada, les barbacoes o, fins i tot, per a pernoctar en allotjaments rurals. També una xicoteta ermita dedicada a Sant Isidro apareix entre les ombres dels pins. Des de Bigastro i per la ruta PRCV5 es pot arribar al Pantà de la Pedrera, que pertany al terme municipal d'Oriola. Llebres, raboses i aus aquàtiques predominen per estes contrades. A cavall entre l'horta i la muntanya, Bigastro és un reducte realment singular de diversitat, respecte i valors.